Hola a tots, soc el Xavi i avui us porto el meu segon vídeo tutorial d'InDesign pel TEC, els tutorials en català, on per començar ja a aprendre una mica més tot el que és l'edició ja directa, farem un calendari. Doncs comencem, l'obrim. Crec que és una pràctica que us pot servir de bastant ajuda per començar a familiaritzar amb el programa, ja que començarem a treballar amb diverses pàgines i també amb la pàgina mestra, que és una cosa molt important de l'InDesign. Doncs tanquem això i ara doncs creem el document. Aquí ja canviem el nombre de pàgines, òbviament seran 12, el tamany el deixem. Això, hem de treure les pàgines oposades, sobretot. Marges, això ho canviarem, fiquem 6 mil·límetres. Això d'estar unit perquè canviïn tots, així donem el tabulador i ja tenim tots automàticament canviat. També per si volem imprimir, després doncs canviem el sangrat i ficarem 3. Igual amb el tabulador ens canvien tots. Donem OK i ara ja ens ho crea. Ja tenim les 12. Molt bé. Ara per començar a treballar anem aquí a pàgines. Veieu aquí les 12 pàgines. I aquí la pàgina mestra. Hem de donar 2 clics aquí i així treballem a la pàgina mestra, que el que fem aquí ens sortirà a totes les pàgines. Què farem primer? Doncs primer agafarem aquest quadrat, el de la X, el rectangular, per ficar la fotografia de la part de dalt del calendari. Ficarem una mica més d'un terç, així, ara ho deixem així ens surten a totes, veieu? Es comença a veure aquí. I ara doncs començarem a fer la part de baix amb l'eina del text. Primer, mira, farem una per aquí, així. I aquí doncs hi podem posar, per exemple, l'any 2015. Fem més gran, la lletra la podem canviar, per exemple, faré aquesta. I tamany doncs més gran. Així, jo crec que ja està bé, potser una mica més. Així ja està bé. Ara doncs continuarem fent més peces de text. Primer aquí, on hi ficarem més, que serà, després anirem canviant per cada mes de l'any. També mantindrem el mateix estil, ho ficarem aquí centrat i ara doncs òbviament ho farem molt més gran. Així, ara ho baixaríem una mica, així ja queda millor, deixem una mica d'espai. I fiquem la caixa de text de baix, on aniran doncs, tots els números, tots els dies del calendari. Ara hem d'anar aquí a taula, a insertar taula, i files de text i columnes 7, 7 i 7, d'acord? Donem a OK. Ara doncs seleccionem tota la taula, li donem el botó dret, aquí a opcions de cel·la, i el segon, el trazos aquest, i canviarem el color, i aquí posa negre, per cap. Donem a OK, i ara això ja estaria. I ara el que hem de fer és la primera línia, l'agafem tota, i canviem l'altura aquí, de 1, fiquem una miqueta més, ficarem 1,5, ja ho tindríem. I ara agafarem doncs totes les altres, que aquestes sí que les canviem bastant, i les ficarem a 16 mil·límetres. Ara doncs ja començarem a escriure. Comencem aquí per dalt, els dies de la setmana. Recordeu, amb el tabulador es va canviant ràpid de cel·la.
Ara ja tenim tot, faré una mica més gran perquè si no, no ho veig. La lletra també no l'he canviat, la canviaré de tots els requadres, ficaré la mateixa que abans. Molt bé, i ara doncs comencem a escriure ja els números. Per exemple, el dia el podeu començar el dia que vulgueu, per exemple, començar el dimecres. I igual, doncs, 1, 2, i etc. Anem fent. I 31. Ja ho tindríem. Ara, doncs, això podem fer més gran. Agafem-ho tot. Aquest els ficarem així, ben grans, que ens vegin. I el que farem, agafant-ho tot, el que farem serà centrar-ho i també centrar-ho aquí, perquè quedin al mig ben posats. Vale. Ara també què podem fer? Doncs, per exemple, els diumenges, el que podem fer doncs, és posar-lo d'un altre color, posar-lo vermell, que és on sol estar. Per això els agafem tots, seleccionem, anem aquí, a aquesta T, cliquem, i ja ens surt aquí aquesta. Aquí fem dos clics i ja podem triar el color. Per exemple, ara aquí ficarem vermell, que és el típic que surt sempre. I ja ho tenim aquí vermell. Ara ja per editar cada pàgina que farem, veieu primer com aquí estan totes iguals, fetes iguals. El que farem serà anar-les agafant mantenint apretat el control, la tecla del control, les agafem totes. I ara, un cop seleccionades, amb el botó dret, i anem aquí a modificar tots els elements de la pàgina mestra, que ens permetrà doncs, directament a les pàgines individualment anar canviant coses. Veieu? Ara, per exemple, estic aquí a la 2 i puc fer el que vulgui. I igual aquí. Veieu? Aquí puc anar canviant. Per exemple, per això tenim doncs, la fotografia aquí, el marc de la fotografia. Anirem a arxiu, a col·locar. Per exemple, tinc aquí unes fotografies de Barcelona. Col·loquem. Aquí ara això no es veu bé, però hem d'anar aquí, com ja vam veure a l'últim vídeo, encaix i contingut a marc. Veieu? Ara ja està bé. És important, si voleu imprimir, deixar una mica de marge fora a l'hora d'imprimir-ho, també de tallar-ho com a seguretat, perquè si no, si ho ajusteu al límit, potser us queda una mica de blanc. Aquí ara, doncs, canviaríem, ficaríem gener. I, doncs, això seria una qüestió de fer-ho a tots. Per exemple, aquí, doncs, igual, fiquem un altre. Aquí, el mateix que abans, contingut a marc. Veieu? Doncs seria qüestió d'anar així, anar canviant. Febrer. I anar ajustant també els dies. Doncs, si aquest s'ha acabat a divendres, doncs aquí començar-lo a partir de dissabte i anar canviant també tots els números fins a baix. I així, doncs, successivament. És una cosa fàcil, que perdeu uns minutets al cap de l'any, però que bé, segur que queda molt bé, si el voleu editar com vosaltres vulgueu. I ja està, espero que us hagi agradat el tutorial i fins la pròxima. Adeu!